Everything, everything, everything I touch will break. And every day, Som l'associació Asperger TEA del Camp de Tarragona. La nostra activitat es va iniciar el 2010, es va iniciar tímidament amb l'agrupació de 8-10 famílies de persones afectades per aquesta síndrome, però avui dia ja som més de 114 socis. Comptem amb recursos, amb voluntaris, famílies voluntàries, que som les que portem a terme la gestió i l'administració de l'associació. Som unes 6-7 famílies que ens dediquem a la gestió administrativa de l'associació i un equip tècnic format per pedagogs i psicòlegs. La principal dificultat que tenim avui dia és l'econòmica, perquè comptem amb recursos totalment propis. Això ens minva el poder fer més coses, el poder tenir un personal, per exemple, administratiu, en nòmina, etc., perquè clar, tot ho hem de fer de forma voluntària. Això sí, hem de donar gràcies a totes les famílies voluntàries que s'impliquen en la gestió diària de l'associació i dels voluntaris, psicòlegs i pedagogs que, a banda dels que ja tenim en nòmina, s'impliquen en totes les activitats que duem a terme. Donar suport a les persones afectades per trastorn de l'espectre autista, per TEA del funcionament i síndrome d'Asperger i a les seves famílies. Nosaltres a l'associació fem tallers individuals, grupals, on es fomenten sobretot les habilitats socials, cursos per pares, xerrades a col·legis, xerrades específiques sobre temes que poden interessar a les famílies d'aquest col·lectiu, trobades familiars, ajudem els socis a demanar ajuts econòmics si cal. Intentem donar una cobertura a totes les necessitats que puguin tenir els socis de famílies de persones amb síndrome d'Asperger o TEA. Ara mateix estem desplegant dos projectes, són els projectes Llensat i Format. El projecte Llensat està focalitzat amb les persones adultes amb síndrome d'Asperger o TEA del funcionament en desenvolupar les seves habilitats socials, sobretot en l'entorn d'oci. I el projecte Format és un projecte de cursos per a docents, perquè uns grans oblidats són els docents que al cap i a la fi han de tractar amb nens o nenes amb TEA o síndrome d'Asperger. Volem tirar endavant un projecte molt ambiciós sobre inserció laboral i també sobre patis actius, de com convertir el pati en una zona també terapèutica. Nosaltres col·laborem amb la Federació Catalana d'Asperger, amb la xarxa de famílies cuidadores de Tarragona, amb la Coordinadora d'Entitats de Salut Mental de Tarragona i Terres de l'Ebre, amb els Consells Municipals de Discapacitat de Tarragona i Reus i amb totes aquelles entitats que en un moment donat vulguin comptar amb la nostra col·laboració.